una gran empresa de que quedan para recuperar la ciudad, que debemos de quedar un poquito más. Es imposible que la Plaza Barcelona, bueno, bé, el primer de tots, agrair-vos a vosaltres, veïnats, veïns, comerciants de la zona, l'interès mostrat en venir aquí, és d'agrair. Perquè el que vosaltres penseu i el que vosaltres mos digueu, l'associació l'únic que fa és transmitir les vostres demandes, així de clar. Vull dir, vosaltres veureu el projecte que vos presentaran al Real Club Mallorca i damunt les vostres opinions, les vostres suggerències que mos fèieu, nosaltres ho defensarem. Nosaltres sempre hem defensat, vull dir, vosaltres ho sabeu, el que és l'estadi de Sitges, aquesta degradació constant que ha tingut l'estadi, per pena nostra i per pena dels mallorquinistes, ens ha sigut molt d'arreu, considerant que s'han de cercar solucions positives, en les quals els projectes que se presentin sempre contemplin aquests equipaments socials, culturals i deportius que nosaltres, com a veïnats, demandam, que fa més de 20 anys i no les tenim. Que se mos cabi el que és l'Espart de la Riera, que vosaltres sabeu que fa 30 anys que estan xerrant d'Espart de la Riera, que 4 anys no s'ha fet res. Tenim tota la part del canòdromo, el velòdromo, la part davant del cementeri. Ara mos estan adescentant un poc el que és darrere l'estadi de Sitges, però mos han llevat els aparcaments, mos fan un complejo per mullar els camps, no dic que sigui bo o dolent, però realment mos han llevat els aparcaments. En definitiva, el que volem és saber la vostra opinió, el que penseu, i nosaltres l'únic que farem serà transmitir les vostres suggerències. També voldria agrair a Toñi Medina, la presidenta, l'amabilitat que tenim nosaltres de cedir-nos el local com a associació de veïns, y es de agrair, Toñi, te lo agradecemos porque no tenemos centro cultural, no tenemos un local donde reunirnos y pues esto es el punto de encuentro, de trobada de todos los veïnats. Gracias. En nombre de todo el Splay, muy agradecido porque, no sé, se haya contado con nosotros. Más que nada más, gracias. I no m'ho vull allargar més, aquí estan amb nosaltres en Biel Cerdà, que ens va atendre molt bé, vull dir, jo li vaig fer una suggerència, que ens va ensenyar un dia el projecte a nosaltres, l'associació de veïns, li vaig dir que estaria molt interessat en que els veïnats, els comerciants de la zona, poguessin veure aquest projecte i transmetir l'opinió. També està en Jaume com a plat de màrqueting, i bueno, ja vos deixen vells perquè són ells que vos han d'ensenyar el projecte, els que vos han de convèncer tots, els que vos han d'il·lusionar i no tot el que volen són solucions ràpides, ara per ara, no volem esperar per altres 20 anys a veure què passa. Si hi ha un projecte, per nosaltres el que pensam, que si l'iniciativa privada té capacitat per donar feina, que no costa un duro, ni a les arques municipals, en els quals els mallorquins se tenen satisfets, els veïnats els tenen satisfets, en definitiva, tot guanyat, doncs endavant. Gràcies a tots i llavors deixo paper. Hem de pensar que perquè l'Ajuntament tirés endavant aquest projecte, el que tenien que fer és expropiar Lluís Sitjar i, per tant, pagar en el copropietari una quantitat important de dobbers i després tenien que fer tota una, diríem, urbanització de la zona. Nosaltres entenem que l'Ajuntament també té el canòdromo de vora, té el velòdromo i en canvi tampoc no han fet cap mena d'actuacions. El que vol dir és que si això d'aquí no ho fa una entitat privada, difícilment l'Ajuntament en els propers 5, 10, 15 anys pugui tirar endavant aquest projecte. Nosaltres el que proposam és un projecte que no suposi una despesa per l'Ajuntament, que no suposi una despesa per al contribuent i, a més, tampoc volem que suposi una despesa per al Real Club Deportiu Mallorca perquè no té del pes en aquest moment per fer una iniciativa tan important com això. Però, en canvi, si nosaltres dissenyem un motor comercial que sigui capaç de financiar el que seria l'estadi, això ens permetrà, d'alguna manera, fer un estadi per Mallorca i un centre comercial que sigui el motor que permeti també fer el que seria una zona d'equipaments pel barri. Nosaltres aquí tenim destinat 9.000 metres quadrats d'equipament pel barri que tenim pensat que evidentment això és un estudi, el que vol dir que si després el barri
considera que hi ha coses més importants a fer, doncs no hi hauria cap mena de problema en canviar-lo. Nosaltres hem fet una anàlisi i hem pensat que aquí podríem fer una piscina coberta, una petita zona polideportiva, amb pistes de pàdel, amb un petit camp de futbol sala, de bàsquet, de handball, després equipaments socioculturals per al barri, com poden ser biblioteques, casals per la gent gran, el que podrien ser aules de formació per als nens més joves, i una miqueta que hi hagi una policulturalitat respecte a l'ús d'aquesta zona d'equipaments, que, com he dit també, això se podria modificar en funció dels interès dels veïns, perquè en definitiva aquesta zona d'equipament aniria destinada per als veïns, i per tant són ells que han de decidir què és el que volen fer. El que nosaltres sí que hem considerat és una dotació econòmica per d'alguna manera tirar endavant aquests 9.000 metres quadrats per fer una sèrie d'elements o equipaments per al barri. Juntament amb això també hem dit, i si poden passar una miqueta perquè podrem, això és la zona d'actuació. Aquí tenim una miqueta com quedaria, això és l'estadi. Aquí seria la zona d'equipaments de barri, on seria aquest edifici, on tindríem, com han dit, una piscina coberta, una zona de polideportiu i una zona d'equipaments socioculturals pel barri. Aquí seria zona comercial, juntament amb això, però a més seria una zona comercial relativament baixa. Hi ha gent que quan fa un projecte el que intenta és fer moles de formigó, etc. I nosaltres el que volem és fer alguna cosa molt discret que complesqui amb les necessitats i requisits per tenir un motor econòmic, perquè d'alguna manera no superi el que seria la skyline de la zona, diríem, urbanística del voltant. I a més, com l'Ajuntament volia aquí fer una zona verda, el que nosaltres proposam és, a damunt de la zona comercial, fer a damunt de les cobertes una altra zona comercial, però que d'alguna manera estigués molt més integrat amb els barris i per tant intentant que els carrers que venen d'aquí segueixin a través d'aquesta zona comercial per arribar en aquest parc d'aquí, igualment que aquestes zones d'aquí. O sigui, intentam que aquesta barrera urbanística que d'alguna manera feia que aquest barri no pogués anar cap allà per culpa de l'estadi antic i per culpa d'aquestes zones no desenvolupades, que d'alguna manera puguis traspassar aquestes barreres i a més traspassar-lo a través d'una zona que sigui agradable, guapa, etc. I això és el que estem fent. De fet, un dia d'aquests vendran arquitectes de primer nivell mundial per poder millorar encara aquest projecte que nosaltres hem fet en solucions que siguin encara molt millor que les que nosaltres hem plantejat inicialment. El que vol dir que nosaltres intentem fer el millor projecte que sigui possible per Palma, per als veïns, per al Mallorca i per al mallorquinisme. Aquí tenim un aspecte del que seria la zona comercial. Aquí tenim en el fons l'estadi, que està més o menys integrat en el que seria aquesta skyline. Aquí tenim els edificis colindant, on tenim aquí la plaça de Barcelona que estaria aquí. Volem fer 44.000 metres quadrats de parcs i places a damunt de lo que seria la zona d'aquesta falca verda que l'Ajuntament vol desenvolupar i que nosaltres ho faríem a damunt de lo que seria la zona comercial. Volem ampliar la plaça Barcelona, que podem veure aquí la situació actual de la plaça Barcelona i la plaça Barcelona que nosaltres volem proposar, que és una plaça molt àmplia que d'alguna manera tingui una connexió amb aquests eixos d'aquí de la ciutat. Hem de pensar que aquest barri en el fons està pràcticament a 8-10 minuts de lo que seria el passeig Mallorca, Jaume III. Vol dir que aquest barri és un barri molt cèntric. El que passa que d'alguna manera jo entenc que a nivell comercial, a nivell de serveis s'ha deixat una miqueta marginat, però això és un centre de ciutat impressionant, que a més la gent, en contra del que pot fer a les grans ciutats com Madrid, Barcelona, la gent pot anar caminant d'aquí, en el Jaume III, possiblement en 15 minuts, caminant. Feim també el desenvolupament del carrer que du de la plaça Barcelona cap a la fora, extensió de la falca verda a les cobertes del complexe, com han dit. Aquesta zona d'aquí és la falca verda actual i nosaltres el que volem és que aquesta falca verda també se transmeteixi a damunt de lo que seria la zona comercial. El
que volem que aquest carrer es traspassin, el que seria aquest complex i puguis arribar i que t'anessis en el camí de Jesús perfectament i que no fos aquesta barrera que hem comentat antes. És cert que aquí tenim damunt del camí de Jesús, per l'hospital, el cementiri, que d'alguna manera fan que sigui difícil fer aquesta permeabilitat de la trama urbana d'aquí fins que pugui arribar a el que seria el General Riera. Volem que l'actuació sigui el menys elevada possible i per això fem una proposta de 2 plantes a nivell comercial. També volem dotar de... Al final el programa que nosaltres fem és fer un centre comercial que el que se diu en superfície bruta alquilable seria d'uns 70.000 metres quadrats, encara que tot l'equipament seria de 104.000 metres quadrats, un equipament de barri de 8.000 metres quadrats, un estadi que estarien entre 25 i 30.000 seients, un aparcament de 3.500 places i un parc a la coberta de la zona comercial de 44.000 metres quadrats. Aquí són l'edifici d'equipaments pel barri, que té un 8.000 metres quadrats, com hem comentat antes, un centre cívic de 1.500 metres quadrats i una zona polideportiva de 6.000 i pico de metres quadrats. Aquí teníem pistes de pàdel, una piscina coberta, gimnàs, zones de rehabilitació, intentaríem posar també temes relacionats amb temes deportius, de rehabilitació, una pista polideportiva per jugar a bàsquet, a handball, a balonmano, a vòlei, a diferents esports, també implementar medicina deportiva en el centre i després un centre cívic format per un casal de barri, amb sales de reunions, tallers de pintura, fotografia, sales d'exposicions, biblioteca i aules polivalent. I tot el que vosaltres creieu que és necessari i interessant pel barri. Aquí serien les diferents plantes, aquí tindríem la zona de les pistes de pàdel, aquí seria la zona dels equipaments de barri i aquí la zona del polideportiu i la piscina coberta. Aquí seria l'estadi, que volem que sigui un estadi multifuncional, és a dir, que se pugui utilitzar cada dia, que això d'alguna manera farà que durant 15 dies no estigui abandonat aquest recinte, sinó que li donarà vida a la gent del costat, a més de lo que seria l'actuació del centre comercial. Aquí serien les seccions de l'estadi, aquí estaria la gespa, i aquí tindríem el terreny de joc i aquí seria la plaça de Barcelona. Com hem vist, nosaltres el que hem fet és baixar el terreny de joc, perquè si això ho augmentant voldria dir que nosaltres ho teníem que pujar. I vol dir que en vez de tenir una altura determinada respecte als edificis colindants de la plaça de Barcelona, intentaríem que fos un estadi però una miqueta més baix. Hem de pensar que la gent, quan tenia tots els equips de primera divisió, estadis a dins de la ciutat, en el final el que feia se n'anava d'allà perquè el que volien és aconseguir una revalorització urbanística de l'estadi. I aleshores, després que tenien que fer, trobar un solar molt barat de fora i fer l'estadi de fora i havien tret del pes de lo que seria la revalorització del solar de l'estadi. Nosaltres, en canvi, volem fer el contrari, tornar, perquè això en el fons fa que una activitat econòmica important se'n vagi de fora i que d'aleshores no se'n gaudeixi els veïns de tota aquesta activitat econòmica, que és el que li ha passat en el Gistitjar en els últims 20 o 30 anys, antes que era una activitat important per al barri, però és que a més ara nosaltres volem que tingui una activitat molt més important. Aquí serien els planos de planta de l'estadi. A nosaltres ens agradaria molt que d'alguna manera se pogués fer en el 2016. De fet, nosaltres necessitam un any i mig entre la tramitació de projectes i de llicències municipals, etc. O sigui que nosaltres podríem tenir el projecte definit a final del 2012 i el 2013, 14 i mig, el 2015, nosaltres podríem estar construint el camp de Lluís Sitjar. I aleshores inaugurar aquest camp en el 2015-2016, temporada de futbol 2015-2016. I és una miqueta tot. Moltes gràcies.